els serveis socials, des de la nostra experiència com a ciutat d'Eivissa i també com a illa, jo crec que hi ha hagut una evolució en el que hem arribat a consolidar tota una sèrie de professionals per poder donar resposta, però que hem quedat en certa manera estancats en l'atenció individual i familiar. I aquesta recerca de l'individu i de la família ens ha portat a que combinat amb la professió que nosaltres tenim, de que serveis socials és una mica el calaix de sastre, de que podem amb tot, i tot des d'una sola òptica. És una fita o un horitzó en el que nosaltres ens hem de fixar i hem de mirar-nos. El que passa que són canvis que vist des internament per equips ja consolidats i que tenen una experiència, és un canvi que requereix d'un temps, d'una formació i d'un acompanyament perquè es puguin arribar a materialitzar i a consolidar. Qualsevol canvi representa moure les estructures i el moviment i el canvi no tothom està preparat, i per aportar aquest canvi necessites que el proper pas que demanes o que busquem entre tots el puguem fer segurs. Jo crec que hi ha hagut una bona feina des de l'escola, en el sentit de que es mira d'una manera que es va plantejar un repte i llavors es va escoltar el que suposava aquest repte per als professionals i pels serveis, tant entitats com administració. Venim d'una altra illa, amb tot el que això suposa, i a poc a poc hem anat creant hem anat creient i introduint el projecte fins al punt que a cada edició hem anat incrementant la presència de professionals i fins al moment en el que et diuen que aviam com ho poden fer per venir, perquè realment veuen que aquest canvi és un repte que els motiva, i això jo crec que amb serveis socials i amb el ritme i amb la pressió i el tipus d'atenció que donem i la població que tenem és molt important veure'l en un professional. Lo important ara és que tenim molt clar a on som, ens costa molt veure el que hem de deixar perquè són aspectes que ens donen molta seguretat i amb el que estem acostumats. També tenim clar una mica el destí o l'horitzó on volem arribar, però el recorregut, la pràctica, el com ho hem de fer, amb com hem de sumar per poder arribar en aquest horitzó, sense tampoc perdre el que... Doncs jo crec que això és el que potser ara ens inquieta, i jo crec que hauríem d'aprofundir una miqueta en aquest recorregut de com fer-lo d'una manera pràctica i traslladar-lo dins del dia a dia de la nostra feina. I els marcs moltes vegades de l'administració són excessivament rígids, i llavors la por al canvi o el que pot venir si aquests marcs es mouen una mica, doncs també frena moltes iniciatives i frena la innovació i la capacitat de reinventar processos relacionals i de treballar d'una altra manera o no només d'una altra manera, sinó d'incorporar, de sumar-hi. I jo crec que el que hem de deixar és aquesta rigidesa i permetre una mica més de permeabilitat i de ser més moldejables per poder arribar, ja sigui amb metodologies, ja sigui amb horaris, ja sigui amb com fer participativa la nostra feina i com centrar-nos en que la persona o la comunitat o el teixit social és a qui li hem de donar el protagonisme.